Ja la Generalitat ha demanat novament als jutjats l'entrada ja a els tres grans repetidors. Ja n'hi ha 30 repetidors de la corporació, dels quals n'hi ha 3 claus, que són el de Castelló, el de Berenxisa i el de la Carrasqueta. Pot també passar que potser un jutge diga que no, com va passar l'altra vegada, però estem en una situació absolutament caòtica. Tot això després de 24 anys, clar, que és aquesta història. És evident, després de tots aquests temps, després de tots aquests anys, com ha dit l'Eliseu Climent, és increïble que Televisió de Catalunya o qualsevol altra mèdia que es faci en català no es pugui veure a la resta de territoris, no? No té explicació, vaja. Comparteixo un espai de comunicació que passa pel País Valencià, per les Illes, per Catalunya, perquè tenim la mateixa llengua i vull que el meu mitjà, com ha passat durant 24 anys, arribi i s'interessi també per allò que passa al País Valencià, que no només sigui d'una sola via, sinó que sigui de les dues, i per tant, per defensar la presència de TV3 i del català amb normalitat al País Valencià, per això he vingut a fer costat a l'Eliseu i Acció Cultural, a tots els valencians, i per fer-me costat a mi mateix. No és un tema valencià, és un tema de tots i que hem de respondre tots. Per una banda la multa, d'acord, però sobretot hem de pressionar tots, popularment, institucionalment, per a que la liquidació de la corporació en aquest país no passi, perquè és el major atemptat democràtic i a la llengua catalana des de la transició. I estem davant d'aquest precipici. Això em sembla a ple segle XXI, quan a casa meva ja tinc el CNN en anglès, la BBC, Telefrance, quan les fronteres mediàtiques desapareixen, que de sobte ens en imposin una que no ha existit mai i que clarament és política per dividir la nostra nació, em sembla un acte feixista. Només pot ser culpa de les barreres mentals i de la ignorància, no? És a dir, de voler frenar allò que hauria de ser normal, per intentar posar citzània on hi hauria d'haver convivència. A mi em sembla que és vergonyant que s'hagi hagut d'arribar a aquest punt. És a dir, em sembla que això té una solució i ja fa temps que té solució. És l'Estat el que atorga els múltiplex i per tant és l'Estat el que ha de dir doncs si aquí aquestes emissores s'han de veure o no s'han de veure. Jo crec que la culpa sol ser dels mateixos que fa 30 anys amb diferents noms i amb diferents actituds. L'arrel del problema és que estaven molt tranquils i es va donar les freqüències de la Sexta. L'arrel del problema és donar la Sexta, això és evident. Però bueno, diguem que de l'arrel del problema aquest després es donen solucions, però l'arrel, evidentment, és que això es dona a la Sexta. Jo vull creure que en un govern on hi ha Esquerra Republicana i on el conseller de mitjans de comunicació és un independent adscrit a aquest partit, no ha de faltar ni la sensibilitat ni el temps necessari per ocupar-se d'això. El que és evident és que, aquí ho comentàvem, això de ser català incorpora una dosi que a vegades fa certa mandra, però que sempre has d'estar lluitant per una cosa elemental com els teus drets i la teva llengua. Perquè si un tros del país perd la llengua catalana i en aquest moment, com hem dit, una nació és un espai de comunicació, si es trenca l'espai de comunicació s'acaba la nació, estem en un moment molt, molt delicat. Quan una cosa interessa, es troben tots els camins legals i tècnics per salvar-la. Si això està passant amb TV3 al País Valencià és evidentment perquè la sola idea que hi ha unes quantes comunitats que comparteixen el català com a llengua pròpia i la sola idea de l'existència d'uns mitjans públics potents, considerablement independents del govern que ha nomenat els seus rectors, és insofrible per molta gent en aquest país. En fi, suposo que no descobreixo res si dic que el català fa molta nosa.